Els horts de Benavent són uns horts que hi ha molts hortolans que hi treballen i que tenen el seu hort familiar allà per desenvolupar les seves activitats de cara a l'horticultura, però sí que és veritat que hi va haver-hi en aquest plenari, es va fer un acord, que no està escrit, però sí tàcit, que quan s'acabessin els dipòsits del dipòsit nou de les aigües d'Olot, que està ubicat allà a Benavent, que es faria una connexió amb aigua perquè aquells horts d'allà poguessin tenir aigua per poder regar, pels hortolans poder regar des d'en aigua potable. En tot cas, això li recordo perquè és una cosa que es va dir quan s'acabin els dipòsits es tirarà endavant. En tot cas, ara s'han acabat els dipòsits, s'ha acabat el dipòsit, que ha quedat molt bé i per tant és una obra molt necessària per la ciutat, que en tot cas cal dir que ens en podem felicitar tots plegats perquè és, a més a més, una obra d'aquelles que era necessària, s'ha acabat i per tant potser caldria acabar de fer aquesta petita obra, que és molt poca cosa, perquè els hortolans d'allà puguin tenir aigua i puguem retirar els dipòsits d'aquests, els bidons que acumulen l'aigua, que a vegades tenen impacte ambiental i també és un problema per la proliferació del mosquit tigre. En aquest sentit, doncs, seria aquesta. Jo no voldria fer un compromís aquí de que segur que portarem aigua en els horts de Benavent. Ens deixi mirar, sisplau, a veure quan val portar aigua en els horts de Benavent i després ja decidirem si podem, si realment hi ha una justificació perquè ens podem trobar, no està tan a prop l'aigua i hauríem de mirar a veure com es fa, però en tot cas li traspasso al regidor que porta aquest tema, al senyor Bona, doncs que s'encarregui de mirar-ho.